buscar el pare, que plou. Ostres, mare, està plovent molt. Dimoni, com vens d'això? Aixuga't de seguida que et constiparàs. Sí. Vaja, i aquí sense paraigua? I tanta gent que espera un taxi. Kenichi, agafa el telèfon, sisplau, que jo no puc. Ostres, truquen al pitjor moment. Sí, d'acord. Mare, diu al pare que el vagis a buscar a l'estació. A l'estació? Ara no hi puc anar. Et faria res d'anar-lo a buscar tu, Kenichi? Jo tampoc hi puc anar, estava fent els deures. Em pensava que miraves la televisió. La televisió? Sí, esclar, feia un descans. Ara m'hi torno a posar. I ara què faré? Anem, és que tinc molt de fred. Jo també. No em quedarà més remei que anar-hi jo. Escolta, mare, Què vols? puc anar-hi jo a buscar-lo. Que bé, Atori, gràcies. Perdona'm, germà. Aquesta vegada et perdono, Ginzo, perquè no vull que et constipis. Bé, ara hi vaig, torno de seguida. Ah, gràcies, Atori. Com que plou tant, faré servir el truc ninja del salt. Sembla que fa relliscar quan plou. Correré com tot un ninja per no relliscar. Fins aviat, mare! Mare, m'han deixat xop! No veig el pare per enlloc. És ben difícil trobar-lo entre tota aquesta gentada. Tinc una idea. Ell pica amb el peu quan està nerviós. És molt a prop d'aquí. Ostres, no era ell. Estava equivocat. Em pensava que ningú més picava amb el peu tan fort com el pare. Bé, ho provaré una altra vegada. Ara recordo que el pare pica amb el peu d'una manera que té un ritme molt especial. Deu ser cap allà. Hauria de ser per aquesta banda. Aquí, Atori, quina alegria de veure't. Gràcies per venir a buscar-me. No sabia que vindries tu. Això no té cap importància per mi, pare. Mira, t'he portat les botes d'aigua. Com que m'has fet un gran favor, et convido a berenar. Què et sembla? No, no m'ho mereixo, de debò. Ho he fet amb molt de gust. Sí que t'ho mereixes. M'has vingut a buscar plovent. Escolta, porta'm un batut de xocolata, un flam, 2 sucs de fruita, un pastís de poma i un gelat. Et sembla bé? No, de veritat, t'asseguro que no he vingut perquè em convidessis. No sé si podria menjar tant. Vull dir que no voldria rebutjar el berenar. Aquí té el que ha demanat. Ostres, quin berenar, és fantàstic! Iupi! T'agraeixo de veritat aquest berenar. De res. Atori, mira, encara tens la boca plena de nata. Oi! Però escolta'm bé, no diguis que t'he convidat. No tinc gaires diners i si la mare sap el que m'hi he gastat... Estigues tranquil, pare. I al cap d'una estona... Em sembla que ja he menjat prou. Ja estàs, no pot ser, però què et passa? No res, és que abans de venir he menjat molt. Què? No, res. No he menjat res. No vull dir, només he... Em sembla que ens amagues alguna cosa. Oi que el batut de xocolata d'aquella cafeteria no és gaire dolç? No és cert, era molt dolç i me l'he menjat tot. Veus? Ja t'hem enxampat. Oh, no, m'han descobert. No t'amoïnis, és que l'he convidat perquè m'ha fet el favor de venir fins a l'estació a portar-me tot sol les botes i el paraigua. Ostres, que bon! Jo també hi hauria anat. Jo també. Pare! Hola! Nois, mireu quin dia fa avui. Avui no plourà, oi? Crec que no. Fa massa bon temps. No saps cap truc ninja per fer ploure, Ginzo? Què? Ara no ho recordo. Ho preguntaré al meu germà. Ell ho ha de saber. No. La Tori ha tingut molta sort i ara ens toca a nosaltres. Us hi puc ajudar, si voleu. De debò podries fer ploure? Jo sóc un gos ninja.
Sí, va, fes-ho ràpid. Amb una condició. Si plou, a mi també em donaràs pastís, oi que sí? Sí, d'acord. A veure, mira, ja tinc el nas que em regalima. Això vol dir que aviat plourà. Visca! A tu no t'importa. Això mateix, a tu no t'importa. Esclar que no. Espereu, a on aneu? No cal que aneu a buscar el pare. Ostres, només pensen en ells i en el pastís i no en el pare. Oh, escolta, que no sabien que avui tinc festa i que no he anat a treballar. No pateixis, pare. Ara mateix aniré a buscar aquests nois. Gràcies, Tori. Una altra vegada et dec un favor. No és res, pare. Ja em vas correspondre prou bé ahir, no te'n recordes? I ara serà millor que vagi a buscar-los. Ni.